Es va vestir ràpidament. La dona l'observava i planyia el seu home per haver rebut aquella gràcia especial que ell maleïa de fer pixar els animals que patien retenció d'orins. I això que ell no hi creia, en sanadors de gràcia, ni en la seva gràcia tampoc, menys que en cap altra, malgrat que els resultats sempre el contradeien. Per haver plorat en el ventre de sa mare abans de néixer, les forces telúriques li havien concedit aquell estrany do, tan estrambòtic com poc útil. Si més no, aquesta era la seva opinió. M'haguera estimat més fer diners de gràcia, es planyia sovint en mal to. Posar un grapat de retalls de paper en un barret i que es transformaren en bitllets de 100 duros. Me cago en la puta d'oros. En obrir la porta, Gaspar l'esperava inquiet. Si no prixa prompte, esta volta se'm mor la mula. I demà he de portar 3 càrregues d'arena per a una bassa que estan fent a l'Angeliu. I si em falla una mula, hauré de fer un viatge de més. Samuel Reig va capcinejar de mala veta amb les explicacions de la Rier taverner. Si tinguera diners per a l'entrada d'un pis, va barrinar en aquell moment, demà mateix pegava a fugir de les heretes. Potser se n'aniria ben lluny de Xàtiva, si poguera ser, ponderava. S'encofornia en un lloc ben llunyà, on brama la tonyina, on mai no hagueren sentit a parlar d'ell ni de la seua punyetera gràcia pixadora. A migdia ja l'he vista triada. Parava cada 2 per 3 i no movia fins que no li tirava la tralla a l'anca. Quan l'he posada a l'estable, ja he filat que alguna li passava, però pensava que seria el cop de calor que hui hem tingut. A mitjanit, quan he de posar-li una miqueta d'herba, me l'he trobada estirada en terra. Com que no volia molestar-te, perquè sé que et pega tort, que et busquen, li he estat fent fregues en la panxa jo mateix, per si això l'ajudava a pixar. Però res, che. Al final, no he tingut més remei que donar-me per la pell i vindre a molestar-te. Samuel Reig seguia el pas lleuger de la Rier, capcot, i remugant entre si tota mena d'impercacions. De tota manera, a mesura que anava caminant cap a l'encontre de la mula malalta, el malhumor se li esvaïa. Al final, sempre acabava donant-se i assumint la seva excepcional condició de sanador de bèsties.